Nos han pillado. Dinosaurios! S'encén, és fortíssim. Home, clar que s'encén, si tenim el micro, filla meva. Ja, no està el micro posat, ja. Ja ho sé, ja. Ne soy consciente, escolti'm. Hola! Shakira! Bueno, en fin, lamentable. S'encén la Kettle, també. Per què? Perquè posar la Kettle en un altre moment no. No. Bueno, cap de criteri, A veure, ens han de comprar amb tot el que ens falta, saps? Amb lo palanganes que som 100%. Minutos musicales de la Kettle sonant mentre es fa la infusioneta, també fantasia, eh? Així com es veu això? Que maco, no? Has canviat el títol? Pichurri? Pues, bueno, se sentirà quan s'acabi la Kettle. Bueno, va, així saludes. Així passo per aquí i faig el Jajaja, saludos. Exacte, faig el jajaja saludos, eh? Molt bé, magnífic. Bueno. Quanta gent tenim per aquí? Que a mi, com que això sempre em menteix, jo ja passo de... Ah, fantàstic, perquè a més avui no es veu el xat. Per què no es veu el xat? Pam. Bueno, super estupendo, eh? Ah, sí que es veu el xat, Sóc jo que no el veig. Això ja és palanganisme nivell molt fort. Per cert, si sentiu aquí com una mena de soroll fantàstic, bueno, els que ja ens estàu seguint amb la veu en off mentre no havia aparegut ningú en pantalla, ja ho sabreu, però bàsicament és que a la Carlota se li acut la idea fantàstica de posar a bullir aigua just ara mateix i tenim el bullidor aquí al costat. Llavors, tot això no són veus de l'inframón, no són... Ah! Això sí que són veus de l'inframón, veus? Se'ns ha caigut la càmera. Momento poltergeist total. Miedito, potser una mica. Espera que jo segueixo sense veure el xat. Carlota! I
crido la Carlota com si en sapigués més. I és mentida, i ho sabem tots, però no passa res. Voy, ja. Espera. Ja. Que com que hem hagut de desconfigurar tot, reconfigurar, hem fet aquí una... Espera't, i tu no estàs veient el Digues, xat, eh? saludos, sí. Ja, saludos. Hola, què tal? Espera't. Hòstia puta, nene, espera't, perquè hi hauria d'haver una manera... Correcte. Jo mentrestant m'estic carregant. Perquè el la càmera chatbox aquí, web. per què l'estàs veient aquí i no l'estem veient al lateral? No, però és que sempre apareix aquí, efectivament, el que surt, No, i ara ja se vas m'apareix, aparèixer. perquè tot és fàcil aquí. És tot molt fàcil, no? Voy. Espera, voy. A més, la gran frustració de saber que no, o sigui, no estic podent veure què esteu comentant i segur que esteu comentant coses perquè jo comentaria, vull dir, tal com hem arrencat avui. Aviam aquí. És més, és molt possible que hi hagi gent que ens estigui explicant què collons he de fer en aquest moment. Perquè sou més majos, sou més bones persones, mare de Déu. Aviam, Això ho tenim. És que ara és quan em poso a tocar coses i desapareixeu tots. Perquè a vegades passa això. A veure, espera't un moment, perquè això hauria d'estar... Però crec que avui serà el dia que això, per tu ja no és salvable, però això ho editarem o alguna cosa. Espera't un moment, no hauria d'estar aquí... Bé, fem un moment, que segur que és que hi ha gent Fem que un Google. ens està donant... Segur que hi ha gent que ens està donant La resposta, o què? Però... Clar, és que no ens podem veure nosaltres mateixes. Puta. A no ser, espera't, que ara obrim... El teu, des d'aquí. El meu... O sigui, està passant, O sigui, no podem ser més palanganes, en sèrio. Avui estem guanyant el premi de palanganes. Mare de Déu. Bueno, molt. Ara és fantàstic, perquè vindré aquí i seré un fantasma, perquè a més veus, la setmana entrant les ulleres... Jo en lloc d'acceptar cookies he posat administrar perquè sóc subnormal. I així, doncs, per què fer-ho ràpid, no? Si ho pots fer lent. Anem a fer-ho més difícil, clar que sí. Aviam. És d'iniciar la sessió, my darling. Però per què no hi ha les inicions... Les inicions associades. Per què no hi ha les inicions associades, Molt bé. Està sent tot supernormal. Super. És comodíssim. Moment, no recordo la contrasenya de Twitch. O sigui... No podem fer pitjor avui, això. Un moment. Vale. Podem canviar el nom del directe i posar palanganes en acció i no sé, i potser arribem a parlar de llibres. Alerta de seguretat crítica, Espera't un moment. Entraràs en el tema des de la meva sessió. No. No, espectadors, mira, espera, que m'estic fent des del mòbil. Vaig a fer un Google de VerChat en Streamlabs. Ai, mira... No pateixis que jo aquest matí, veient el... Ah, clar, però jo no puc veure l'antic. Me cago en l'ou. A veure... Ara estem veient el que esteu dient a partir d'ara. Llavors, send help. Com fem per veure... Entrar en los ajustes, activar la superposición de juego, configurar la superposición de chat. Això és el que estem fent ara. Llavors, ajustes... El que és mirar el xat... Where? Què? Where are they? On estan els ajustes? Aquí. Aquí. Vale. Ajustes. Stream. No. General. Apariencia. Mostrar el xat en directe. Vamos! Ja ho tenim. Vamos! Hauria d'estar apareixent en alguna banda. Digueu alguna cosa. Porfis. Obre més des d'aquí? O què? Què collons és això? Actualitzar xat? A veure... Pobra. O sigui, aquí... És que el tema és que... Una mica buscar petititos ho configuro, si voleu. O sigui, aquí ja la gent estava ja posant la presencialitat per davant, perquè si no això estem perdudes. Vull dir... Si està d'acuerdo també... Ja, que sí que sí, estoy d'acuerdo, però no puc baixar. Que no li puc dir que sí. Fill de fusta. Ara, aceptar cookies. Que això ja és un error que hem fet avui. Vale! Ja està, ho tenim. Espera't un moment, que jo ara me piro.
Molt bé, vale, fortíssim. Bueno, jo Ha me'n dit vaig vampiro. amb el meu tecito cap a dalt i us deixo d'anar pel sac. Ja no hi ha psicofonies. A Ala, veure, xau! us ho creieu vosaltres que la Carlota ens ha pregut del tot, saps? Vull dir... Ah! Espera, que l'he liat més encara. Has arrencat la pantalla, S'ha mogut, sí. Hòstia puta, nen. Vaya dia, macho. Voleu que tornem a començar? Vull dir, acabem el stream, tornem, no sé, fem... No. En fi, perdoneu, ara ja sí, ara ja som nosaltres. Per algun motiu esteu parlant de com es pronuncia les cookies us les donarem efectivament quan vingueu. Sí, per què no? Sempre podem donar-vos galetes. En fi, acabat aquest moment d'inutilitat humana que és el que som i que en realitat, en el fons, molt en el fons, probablement és el que veniu a veure, perquè, què collons, tampoc és que us vingui de nou. Gran Carles, diu, us explico com va això aquesta tarda. Bueno, avui hem sobreviscut. A veure, és que també us poseu en el pitjor del pitjor, Vull dir, passem de... ahir, o sigui, la setmana passada vam estar fent-ho a pelo des del mòbil perquè no vam tenir manera humana d'entrar. I avui hem pogut entrar, hem fet molt el palanganat, però bueno, sí, estamos aquí. Però sí, tota ajuda és benvinguda, o sigui que sí a todo. Tota la gent que vulgueu passar-vos, us donarem galetes i podeu ajudar-nos d'alguna manera. En fi, per 2 platos de lentejas, sí. Nosaltres les lentejas aquí no us les oferirem, però alguna galeteta sí que us quedarà. I sabeu que la Carlota compra dinosaurios i sempre és una molt bona galeta de canvi, anava a dir, una molt bona moneda de canvi. En fi, voleu que parlem de llibres? O... Jo ja no sé quina és la meva missió en aquesta vida, realment. Els dimecres al matí perdo el sentit de la vida. En fi, avui us volia jo parlar, què collons, perquè... us volia parlar de... Les lluminoses. Txan, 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 no volem llibres, volem galetes. Hòstia, tu, sí. Menys mal que algú vol llibres, gràcies, Helen. Si no, la nostra missió a la vida, no sé, hauria fracassat bastant. Podríem fer una mena d'híbrid bueno, no ho sé, de puesto de galetes més llibres. Tot està per fer i tot és possible, no ho descartem, però ja crec que avui ja ens hem desviat prou del que veníem a fer. O sigui que és aquí on es fan raids. Sí, ho intentarem, no podem assegurar res, ja sabeu com funciona això. En fi, que hem vingut a parlar d'això, hem vingut a parlar d'aquest senyor llibre. El coneixeu? Txen, txen. Sabeu una mica qui és aquesta senyora o si us sona el llibre en general? Galetes i llibres com una parada de Boy Scouts, perdona, seríem Girl Scouts, perquè és el que té la Carbonera, i no entrarem en què passa dins de les Girl Scouts, però de moment tenim els llibres, les galetes només per la gent que vingui a ajudar-nos. No coneixeu el llibre, estupendament. Doncs és un llibre, bàsicament, que avui jo... Anem a lo fàcil, vale? Avui. És un llibre que és d'aquests que és guais, està molt ben escrit, però jo és el que dic com un llibre Netflix, saps? Una miqueta. És d'aquesta... Ja, a vegades ens veniu molta gent, en plan, mira, o sigui, fa mogollon de temps, o sigui, jo soc una persona de macrolectura, tal, però ara estic en un moment de molt a full mental, en què no, o sigui, coses profundes, per favor, aparteu-les de mi. I que amb el ritme de vida que portem doncs, també és bastant normal. Llavors, si necessiteu coses en el que, o sigui, d'una mica d'encefalograma plano, però que siguin bones, aquest és un llibre estupendo. I és un llibre estupendo per diverses coses. Primer, perquè és un llibre una mica trampa. És trampa perquè, entre altres coses, bueno, el punt de partida, les lluminoses, és un senyor molt desagradable, extremadament desagradable, que fa grimilla i que, bueno, és com bastant mala persona,
troba una casa en què, per algun motiu, o sigui, ell entra per una mena d'intuïció rara, i de cop i volta, quan surt d'aquella casa, està en un altre moment temporal. Per tant, viatges en el temps. Txan, txan, txan! Però, o sigui, estem parlant de fantasia. Però és mentida, perquè això és el que sembla per l'argument que hauria de ser. L'obra, si et dispara fletxes, molaria bastant. Avui està sortint moltes idees de negoci, eh? Jo no acabo de veure la viabilitat d'un llibre que obris i dispari fletxes, sobretot perquè qui collons el compraria? Però bueno, és una... Allò, com a regal invisible per la penya que et cau malament, potser seria viable, però jo crec que tindria molt curta durada. No sé si els editors estarien gaire a favor. Però en qualsevol cas, sí, per la gent que sí que us caigui bé, és llibre trampa perquè dius, hòstia, fantasia, viatges en el temps. Llavors et passa com a mi que si ets una mica friqui d'aquests temes, te'l llegeixes i acabes veient que estàs llegint al final una novel·la negra, en el fons. Perquè let's go for it, sí, m'agraden els viatges en el temps, és un fet, és un fet. Llavors acabes llegint-te una novel·la negra, que no haguessis agafat mai una novel·la negra si no et tira de per si la novel·la negra, amb l'excusa dels viatges en el temps. Però és una novel·la negra que mola un huevo! I, com a viatges en el temps, jo he de dir, com a persona molt friqui en els viatges en el temps, que, repetim, és un llibre Netflix, tipus, o sigui, encefalograma plano, si busqueu el que amb molts dels amants dels viatges en els temps ens passa, que és la part més filosòfico-existencialista de les coses que hi ha en viatges en el temps molt sovint, no ho trobareu. O sigui, això és, bàsicament, és un punt de partida, el dels viatges en el temps. Tot el que passa més enllà és com que és un poco igual. D'on surt la casa? Què passa amb això? O sigui, això són coses que no es resoldreu en la vida, spoiler alert, però és que en realitat és que t'acaben sent igual una mica. Cosa que passa amb aquest llibre, que si ets un superfriqui de viatges en el temps i dius, joder, i m'estàs fotent aquí una novel·la negra, lo normal és que diguessis fail, decepció. I no! I això és la cosa guai d'aquest llibre, una de les coses guais d'aquest llibre, que és un llibre trampa, perquè tu vas buscant una cosa i te'n trobes una altra, però hòstia, és que està super ben escrit, t'enganxa mogollon la història i acabes entrant, o sigui, acabes comprant-ho tot, saps? Vull dir, és meravellós. Helen Walker, la casa és una tradis, no t'estic entenent, ja em sap greu. Diuen, ojalà un llibre sigui amic que se't menja o no. Llibre que es menja també, això, bueno, Harry Potter fans ja és una cosa que s'ha intentat en el món de la ficció, i sortia regular també, vull dir, no és fàcil tractar llibres que es menja, o sigui, que se't volen menjar. Llibres que es mengen també podria ser una idea de negoci. És igual, avui estem desvariant fort, però és que ja tal com hem començat, vull dir, què més dona? En fi, jo estic intentant tornar, jo que sóc una persona ja de per si dispersa, a mi m'ho feu molt difícil, perquè, o sigui, anar tornant cada vegada a lo que venia jo de sí. T'ha dit, la màquina del temps d'Inspector Space-Time. Amigo! Doncs sí, una mica sí. És una mica sí. Bueno, té truquis. No us explicaré gaires coses de la casa, però bueno, una de les coses que mola és això, que és un llibre trampa. Però no només, perquè una de les coses que a mi més em turboflipen és que, o sigui, el punt de partida és aquest, és un tio supergrimós que quan veu una... Vosaltres en realitat, o sigui, què faríeu si trobéssiu una casa que us portés... A més és random, o sigui, tu entres a la casa i surts en un moment en què no saps... O sigui, no controles res. Tu entres a la casa, surts en un altre moment, tornes a entrar i tornes a sortir, però aquí vas fent. I tinc por de preguntar què faríeu vosaltres en una casa com aquesta, però, va, ho pregunto. Què faríeu vosaltres? Jo no ho sé, jo si estigués en el passat probablement estaria molt més feliç perquè no hauria de barallar-me amb coses com fer una raid al final dels tuits, però a part d'això, una casa abandonada xula. Impossible tornar al teu temps. Impossible controlar la casa. És una bèstia a part d'aquesta casa. És entrar i aniria a veure els problemes dels grecs antics. Cosa que no he dit, o sigui, t'escupen en un altre moment, però geogràficament estàs en el mateix lloc, menjar galetes molaria bastant, independentment de si hi ha viatges en el temps o no, és una cosa que sempre es manté, històricament és un punt, és un planasso sempre, però
no hi ha raids, però hi ha verola. Pues, sí. En fi, aquest senyor, que és molt pertorbador en si, diu, calla, és la meva oportunitat per matar ties. I llavors, bàsicament, sí, decideix que és la seva gran oportunitat per sortir índim, perquè, o sigui, tu arribes, mates a una xavala, tornes a entrar a la casa i aquí no te va pillar ni el tato. És una cosa. Llavors, bueno, partim d'aquest punt de malaltia mental, i llavors diu, aniré a pillar la pesta negra per començar una altra pandèmia. Oh, brutal! O sigui, en plan kamikaze total, anem a petar-nos la humanitat. Total, que aquest senyor el que fa és bàsicament això. O sigui, va a petar-se noies. Això és una de les narracions que anem seguint. Va canviant. O sigui, nosaltres anem veient la història se va zurciendo, es va teixint des de diferents anys, però també des de diferents veus narratives. I ja vas veient com tot això va encaixant. Una cosa que mola moltíssim i que és absolutament gratuït, perquè no podria, o sigui, podria no passar, però se li agraeix moltíssim que sí que passi, és que a partir de... o sigui, tu a partir d'aquest senyor vas coneixent, i realment les coneixes perquè moltes vegades tenen veu literària pròpia, vas coneixent a diferents dones que són les que acabaran sent les víctimes d'aquest senyor. I aquesta dona escriu d'una forma tan espectacular que cada vegada que entres en un lloc, o sigui, en un moment temporal concret en la vida d'aquella dona en particular, en un temps rècord, o sigui, acabes empatitzant super heavy i visualitzant molt fort, o sigui, és com que de cop i volta t'absorbeix moltíssim el lloc temporal i la persona, o sigui, i la situació en la que s'està trobant aquella persona en aquell moment, aquella dona concretament. I mola moltíssim, perquè, o sigui, ho fa molt ràpid, ho fa d'una manera que t'enganxa moltíssim, i a més, o sigui, en realitat, o sigui, és un assassí en sèrie, i el llibre, a veure, sí, és gruixut, però no tant, i passa per molta gent, llavors és super trepidant en el fons. I en canvi, o sigui, dins de la velocitat que hi ha, és com que entres moltíssim en cada situació i empatitzes moltíssim amb la gent. I no només això, sinó que o sigui, et fa passar per una pluralitat de ties que són, o sigui, és super guai, perquè és com, vale, sí, sembla que amb totes les novel·les de tios que maten ties, que no són poques, al final tenen com el seu prototip de tia que normalment és pues, la blanqueta, joveneta, sexualment apetecible, no sé quantos. I aquí estàs passant per un muntó de ties que el que tenen en comú és que són, per ell, lluminoses. Que treuen, o sigui, els hi surt una mena d'aura d'alguna manera i que tu també pots entendre aquella mena d'aura, perquè al final el que tenen en comú totes és que són ties que ho tenen molt complicat, però que d'alguna manera, o sigui, tenen una fortalesa i estan tirant endavant la seva situació que flipes. I estem parlant d'això amb diferents edats, diferents procedències, diferents contextos, diferents moments històrics, i això dona una pluralitat i una riquesa que flipes i o sigui, realment gaudeixes molt de cada història. Diu, em mola la trama, la Helen, però em fa llullo important el tema d'un assassí intertemporal. Sí, realment és també una mica part de la gràcia, perquè al final senyors que es dediquen a matar xavales, doncs igual una mica intertemporal també és. Ahí lo dejo, com a reflexió. Vull dir, no és que hi hagi res profund a darrere en el propi llibre, però és que és com algú en el que de cop i volta aquest senyor pren aquesta decisió i està adaptat en qualsevol moment temporal. Que això també, no sé, per pensar un poco. M'agrada molt que treballi des de l'empatia, que sovint quan maten una dona no coneixes ni el seu nom ni res. Pues això és un dels grans punts forts d'aquest llibre. I bueno, no desvetllo gaire més, però diguéssim que hi ha un personatge femení que des dels anys 80 diguéssim que a ella li ha passat una cosa molt heavy a la vida i diguéssim que té una veu que dura bastant al llarg del llibre i que també és molt interessant perquè no només tens que sinó narrativament igual seria com una mena de saps?
picoteo històric que estaria molt bé, però que no et donaria com un enganxe, perquè al final és un tio que mata ties i ja està, no sé com dir-t'ho. I amb aquest contrapunt sí que tens com ganes de saber què passa més enllà, no? En fi, diu el gran Carles, jo tinc claríssim qui mataria i és del present. Txan, txan, txan! Jo només espero que no visqui en aquesta llibreria, i dic visqui perquè bàsicament les que hi treballem quasi que hi vivim, però en fi, res més, crec, d'aquest llibre. No sé quanta estona porto, Carlota, quanta estona porto? Quina hora és? Són i 28. Crec que efectivament o apuntar El palanganisme es compta relatiu, és igual. No, allargo perquè, o sigui, era per saber si us podia explicar alguna cosa més o no, però l'allargo. Gràcies, Carlota! Allarga, diu, vinga, doncs allarguem. Good news, és que aquesta tia que escriu superbé i que un dels grans punts forts que té és que et fica com superràpid en situació, que sap jugar en la seva justa mesura, amb la seva justa mesura, clar, això parlant de què és un llibre trampa, també és un llibre trampa perquè hi ha molta gent, a vegades ens trobem a la llibreria, que és com que no li acaba de molar, o sigui, a veure, al mundillo fantàstic hi ha persones que encara els hi tiren una mica enrere, és així, és un fet. No sé si us hi trobeu vosaltres una mica amb aquesta sensació, però a vegades passa que és com tenen la idea mental una mica de Tolkien i més enllà dels grans universos fantàstics, pues, és com que no existeix la fantasia, diguéssim, amb petites dosis o com a excusa per narrar coses, saps? Vull dir, com coses més enllà. I passa que aquesta novel·la mola bastant també com a punt de comú entre una persona que li agradi la fantasia i una persona que d'entrada diries no hi compro, però si està per allà pel voltant i serveix com a excusa però no em fa entrar en éssers així estranys tal, pues sí que la gaudeixo i no em passa res, saps? Vull dir, la gent entén la fantasia com coses per adolescents o rotllo Tolkien, totalment. O sigui, no tothom, però vull dir, sí que hi ha un perfil de gent que potser no se sent còmode del tot, que em sembla superlícit, també, però llibres com aquests ens funcionen molt bé per això, per dir, o sigui, a mi em motiva mogollon la fantasia, sé que a aquesta persona li molaria un muntó, li regalo, saps? Vull dir, perquè és que ho gaudirà segur. I aquí ens fem farts també una mica de recomanar. Però a qui no li agrada la fantasia? Us en faríeu creus? Però això, vull dir, no agrada la fantasia perquè no han trobat el llibre encara que els faci entrar. Però no patiu, que per això estem les llibreteres. En fi, Are You Talking to Me, per favor. O sigui, m'ha encantat. O sigui, bueno, en fi, un aplaus. Un aplaus fortíssim al gran Carles per aquesta broma absurda, absoluta, que ens ha encantat molt fort. Ai, bueno. Bones notícies. I ara és quan em traeixo a mi mateixa, perquè aquest espai teòricament era per parlar de llibres que no tenim temps de recomanar, diguéssim així, amb una mica de calma i tranquil·litat, però que no eren novetats. Què passa? Que l'Aaron Burks ha tret The City i jo no he tingut temps de llegir-me-la encara, però tinc moltes ganes. Llavors, bueno, us ho deixo aquí també. O sigui, el punt de partida d'aquest és més loco, però hosti, a mi em crida inclús més, perquè al final parteix de la idea d'una ciutat en què les grans cagades que has fet a nivell vital han pres forma, o sigui, s'han encarnat en forma d'un animal. I, efectivament, com totes les grans cagades vitals que has tingut a la vida, vale? Ja estem parlant de coses en plan crims i coses així, o sigui, et persegueixen, et persegueixen tota la vida, i en aquest cas et persegueixen en forma de mico, que està tota l'estona al teu costat, o el que sigui. Veient com a les Lluminoses ens entra absolutament d'una forma magistral en diferents moments històrics de la ciutat de Chicago, que això no ho he dit, és Chicago, més o sigui, té xixilla perquè Chicago és guai, o sigui, bueno, no ho sé, igual
si te'n vas a un poble del mig això, de l'Amèrica profunda, doncs potser té una mica menys de gràcia, però Chicago, tio, doncs mola. En fi, però és que ella és de Johannesburg, i aquest l'ubica a Johannesburg, i també hi ha tota una investigació per dir, o sigui, en la trama del llibre i tal i qual, i al llarg de la investigació el personatge principal diguéssim que es veu obligat a una mica pentinar la ciutat, però des de... Diu, animals que... Espera, que ara m'he perdut en el xat, Animals que et persegueixen, el meu malson. No és animals que et persegueixen. O sigui, en realitat, són animals que estan sempre amb tu. O sigui, que no pots com... saps? Allò... dir, bueno, pues ara me canso de ti, et deixo anar al bosc. No, això no és una opció, amigo. O sigui, aquest animal seguirà amb tu tota l'estona, però no vol dir que estiguis assetjat per animals, Ojo, cuidao, que és molt diferent. En fi... No, espero que no siguin ocells. Desconec quins tipus de... O sigui, sé que surten micos i em sembla que guineus i coses així, però pues no, a mi no em semblaria mala idea que hi hagués alguna cagada reencarnada en ocell. A veure, si és un palomo, pues sempre és com poc glamurós, però tu imagina't aquí una cocatua guapa, ja que és Sparrow mut, saps? Vull dir, vesteix, tio. Vull dir, hi ha ocells que vesteixen, s'ha de dir. En fi... D'aquest em flipa la portada és guapíssima realment, sí, és molt cert. Espera't, que la veieu, aquí. I la meva bilateralitat, que no sé com posar les coses perquè ho veieu bé en pantalla, però no pastanaga. Sí, és un flipe fortíssim. Total, que això, que veient com és capaç de ficar-te en 30 segons a dins d'un ambient concret, hòstia, enmig de la ciutat de Johannesburg, es veu que es fot una pentinada dels diferents barris que hi ha i la diferent xitxilla que hi ha dins de cada barri, pues tiene un rollo. Diu, si és un koala... A veure, que esteu parlant d'animals i a mi això me tira, perquè la Carlota ha tirat la frase quin animal voldríeu ser. I ja, koala, bisó, home, bisó, ojo al loro, perquè, clar, heu de ser una mica estrategues, perquè si us ha d'acompanyar per la ciutat, pues, no sé, un elefant jo crec que és poc pràctic, saps? Els bitxos aquests grossos, ojo, cuidao, I aquest d'aquí de la portada, si us hi fixeu, és un perezoso! És un perezoso! O sigui, que no sé, a mi només em fa que puja punts. Tot plegat. En fi... preguntes, diu coses, no ho sé. Jo d'aquest us puc explicar més aviat poc perquè ja et dic, no l'he llegit, tinc mogollon de ganes, però no l'he llegit. Espera, que us passaré el link, perquè em sembla que la Carlota us ha passat el de la... Espera't, que el tinc per aquí. Us ha passat el de les lluminoses, però aquest no el teniu, i ja que hi som... Estupendo, mira, la Carlota m'ha guanyat. En rapidesa. Doncs, en fi, ara ve el moment en què us explico que estem preparant una locuron de coses, una locuron, o sigui, perquè sí, perquè com que la vida és fàcil i les neurones ens funcionen molt bé i no estem preparant coses ni res de cara a Sant Jordi, doncs ja ens funciona així, Però una mica... Espera, diu que la Carlota faci tota la llibreria i comença a llegir-ho en veu alta. Vinga, som-hi! Carlota, vine un moment! Se viene festa del drac! Sí, de fet, mira, parlant de bitxos que ens acompanyen, jo crec que ara mateix, o sigui, si tenim un bitxo aquí, la Carlota i jo, és el drac. El puto dragón! És el drac totalment. Tens una petició. Què passa? Que de fet això no hauríeu de poder... O sigui, això jo crec que pot ser una recompensa per la gent que ens estimi molt i que ens vegi molt. El què? Però estaven demanant que comencis a llegir el llibre en veu alta. Quin? El Zoo City? Gran Carles, Zoo City o les lluminoses? Quin prefereixes? Se'ls fot a sobre, saps? Estira els llibres de sobre, ella. Pues escolta'm, aquests són dels que fan una mica de mal, Vull dir, no perquè no, ja, patova, però vull dir, pesen, gordal. Pesen una estona. Gran Carles ha llançat la pedra i després se les ha pirat a la dutxa. Zoo City, vale. No, se les ha pirat perquè està mirant el guió de les pinquis d'aquesta tarda. Si estic parlant amb el Gran Carles avui jo per 3 bandes alhora, saps? Una mica... La simultaneïtat. Bueno, et posarem un llitet aquí darrere, vale? Perquè visquis aquí amb nosaltres. Primera part, capítol primer.
A Zoo City preguntar és de mala educació. La llum de l'alba, del color sulfurós dels amassos d'escòria, navega la silueta urbana de Johannesburg i entra roent per la finestra del meu pis. El meu vaig senyal particular. O un recordatori que he de comprar cortines amb urgència. S'ha fet de dia i al matí no pensa recular. Em faig una visera amb la mà perquè el sol no m'enlluerni, em destapo clavant unes travades als llençols i em llevo a contracor. En Benoit tan sols no es belluga. Només li despunten per sota l'edredor els peus plens de durícies com grups de fusta de deriva. Els peus com aquests sempre amaguen una història. Els d'en Benoit narren que va fer peu tot el camí des de Kinshasa fins aquí amb la mangosta lligada al pit. Una mangosta. Sí. Tenint en compte que no havia obert aquell llibre fins Sí, ara, correcte. molta sort, perquè tots els noms africans del món, saps? És comodíssim llegir això, en veu alta. És en veu alta, correcte. La mangosta en qüestió, un mascle, llevo reunida com a peluda damunt del meu portàtil i el llum LED li fa pampalloga sota el morro. Sap perfectament que l'ordinador és territori prohibit. Diguem que sóc gelosa de la meva feina. Diguem que no és una ocupació del tot legal. Hasta aquí podemos leer. Jo crec que ja, o sigui, de fet, ja fa un rato que el Gran Paràsit confirmem que sap llegir, per tant, jo crec que ja havíem passat la prova de foc. Va, una cosa, els he d'explicar tot el que farem demà, també? No, ni demà ni demà ni tota la setmana, Sí, és que tal com hem començat, vull dir... No, jo, a mi ara mateix només se m'estava veient mig cap, però fem una cosa, fem-ho bé. No, però espera, és que, o sigui, no puc, el tema és que no em puc asseure, només hi ha una cadira aquí. Si vols, jo m'aixeco, no passa nada. Està bé. Ara sembla que jo sigui molt baixeta. Vale, va, què farem? Què fem demà? Què fem demà? Demà flipareu mandarines si veniu a la llibreria, perquè no per res, però tenim la presentació de Elles competeixen, que és un llibre bastant guapo, que agafa com tot d'històries reals i verídiques de noies del... Puc encallar-me més? De l'esport femení. De l'esport femení, correcte. I ve a parlar-ne l'Anna Vallbona, que és l'escriptora, i la Laura Grau. ¡Adiós! Se fue a la puta. Poltergeist número 2. La Laura Grau l'heu vista 1000 vegades a la tele, al canal Malaya, a Twitter, a tot arreu, vale? Llavors és una tia, a RAC 105, vull dir que és una tia que mola bastant. I a més mola perquè hi ha un canvi generacional bastant guapo, perquè l'Anna Vallbona deu tenir passats els 40, i la Laura Grau té 26 o 27 anys, és una tia molt jove, llavors jo crec que mola perquè tindrem... O sigui, a mi em ve molt de gust el rotllo aquest de debat, diguem-ne, de com veien i com veiem l'esport, i com que nosaltres estem al mig, però estem aquí una miqueta rotllo terreny neutral. I després què més tenim? Després tenim divendres... Espera, sí, divendres... No, però demà tenim una altra cosa a la nit, bueno, demà... no, però és que clar, jo he dit demà i avui és dimecres. Avui és dimecres, avui tenim punkis... Avui tenim punkis, no, però demà què tenim a demà a la nit? Demà comencem a l'Oro. Demà comencem! El Dragón! Comencem tota una sèrie de Carbonera Recomanes, que són directes d'Instagram, bàsicament, que fem... Bueno, que de tant en tant fem, però que fotem en plan sèrio especial de cara a Sant Jordis, amb gent diferent, o sigui, amb convidats que demanem sobre temes, gèneres i cosinyes de llibres. Coses que ens bàsicament donen de gust, és que ells ens expliquin quins llibres els fan turboflipar. I ens faran les seves recomanacions de novetats o no novetats i el que els hi doni la gana, ben a ser. I comencem, ni més ni menys que dijous, després de la presentació, demà, a les 8 en directe a Instagram, amb en Pintat, que ens parlarà de còmic. Llavors, a partir d'aquí, locura, perquè tenim, o sigui, no cada dia, però vull dir, tenim... Bàsicament, els dies entre setmana tenim quasi cada dia. Sí. Llavors, divendres què més tenim? Divendres tenim la presentació... amb en Xavi Barroso, tenim també un altre directe d'Instagram de Carbonera Recomana amb la Mar, exllibretera d'aquí de la Carbonera, que suposo que bueno, no sé si la coneixeu o no. Sí, la coneixeu, jo crec que sí. Noves incorporacions no, però si no és una molt bona manera de conèixer-la perquè la tia domina mogollon d'assaig feminista i és del que parlarem. Sí. I a partir de la setmana que ve, se diré cositas. No, i demà a la tarda... demà a la tarda no, divendres a la tarda tenim la presentació del... Com es diu? Nunca seràs inocente. De Xavi Barroso, que és un escriptor de novel·la històrica d'aquí del barri que havia escrit L'Avinguda de les Il·lusions i que li ha turboflipat a la gent. I ara treu aquesta nova i tenim mogollon de ganes que vingui i que ens expliqui bé. Serà molt guai, serà molt bonic. I res, i la setmana que ve se vienen també cosites molt xatxis. El dimarts tenim també presentació. Dilluns tenim Carbonera Recomana. Dilluns tenim Carbonera Recomana, de poesia. De poesia.
Dimarts tenim presentació dels Cendres. Correcte. De la Bertrana. Sí. I Dimecres. també tenim recomanes al vespre de literatura juvenil. És veritat. Dimecres tenim literatura. Literatura i Carbonera recomana de... Tot això de memòria, és que ho esteu veient, és que macho. Dimecres tenim Carbonera recomana de què? D'àlbum infantil. Ah, sí, Dimecres a la tarda. Tot això igualment, o sigui, està... Bueno, a Instagram ho teniu ja penjat i Sí. a Twitter de fet també. Sí. A totes les xarxes I ja ho dijous tenim què penjat. tenim? I dijous... Que què tenim? Dijous tenim segur Club de Lectura per Yes. Societat de la Carpa, la Gota Cristof, Yes. el Normal i Corrent. I I tenim tenim- Carbonera recomana d'alguna cosa? No ho sé. Tens el mòbil? Ens ho pillat. Que tenim el calendar per aquí. Sí. No, no. Un momento, un momento. Que anem una mica de culo. Veiem. No, dijous no, perquè a més és que el divendres és festiu. Clar, però el divendres és Llavors, festiu, Vale. Hay que organitzar-se. I la setmana següent, que ja és pre-Sant Jordi, llavors ja és la locura de les signatures. La setmana següent, o sigui, tenim un munt... O sigui, perquè ens hem flipat, perquè ja sabeu com som i ens flipem. Llavors, bàsicament, dius, bueno, pues, farem signatures per Sant Jordi, bueno, pues farem signatures tota la setmana. Viene a ser una mica... Una miqueta. Aquest és el nivell de l'Ocoron bàsic. Llavors, a part dels Carbonera recomana, la setmana de Sant Jordi tindrem signatures tots els dies, que no us direm qui ve i qui no, però que demà sortirà. Solo digo eso. Demà sortirà per xarxes, és a dir, estigueu al lorito, perquè ve gent molt guai i ve gent molt guai durant tota la setmana, que és com que el 23, pues, no sé, hi ha planes varios i igual pues, no us podeu combinar per anar a tot arreu i fer tot el que vulgueu, pues bueno, mireu, ja mirareu bé. Trivial últim dijous de mes, no? Efectivi Wonder, Sí. Gran Carles. El Trivial, no hem convidat a Pilar Rahola. Encara? No, o sigui, em nego a que entri aquí. El que sí és que jo crec que estarà guai que us mireu les xarxes. No ens hem posat a preparar el Trivial, el preparem en un estat lamentable perquè estarem esgotadíssimes i fent devolucions de tot el que no hagueu comprat, o sigui que venim a comprar molt fort perquè així no hem de fer devolucions. No, però seriosament, si feu-nos quasi totes les xarxes, perquè jo crec que les preguntes del Trivial una mica sortiran de les majarades que hem fet durant aquest mes. No vindrà el Rubius a signar el seu llibre perquè no tenim llibres de youtubers. No tenim llibres de Pilar Rahola, no tenim llibres de... Pere Reverte tampoc. Pere Reverte... No, sí que en tenim de Pere Reverte, n'hem tingut sota comanda. I no tenim llibres de Paulo Coelho tampoc. Hombre, Pintat! Pintat! Què passa? A veure, ja hem parlat de tu, o sigui, ara ja està, Pintat, que s'acaba de connectar ara, estàvem dient ara, Carbonera recomana a partir del dijous còmic, pam! Aquest és. Ja podeu ubicar-lo. Lucía Echeverría jo crec que n'hem tingut sota comanda, però també, el tema és, o sigui, una cosa, que és que són molt dolents aquesta penya, o sigui, en plan, escriuen molt malament. Llavors, quan et trobes algú com, jo que sé, per exemple, Mario Vargas Llosa, que és una merda de persona, perquè és una merda de persona, literally, vull dir, és una puta merda de persona, és una persona que podria cremar a l'infern, però viu. O sigui, ell crema a l'infern. Ell crema a l'infern. Ell va anar amb botó, No, gasolina molt fort. Però el tio escriu bé. Llavors tu menges. És una puta merda de persona, però ja està. Ara, Pilar Rahola escriu com l'ojete, llavors no ens fa falta tenir llibres de Pilar Rahola. Bueno, és que, cadascú té les seves virtuts. La Pilar Rahola, coses que sap fer són, no sé, entrebancar-se amb un separador d'aquests de carrils bici pel carrer i ja estampar-se i trencar sobres. Jo, amb coses que fa la gent torpe no m'hi posaré. No, perquè ens cau la càmera, tia, vull dir. La càmera i les estanteries, però això no hi entrarem aquí. En fi, us hem fet com un batibull molt fort de moltes... Però que realment venen moltes coses, llavors jo entenc que ara mateix necessitareu digerir-ho i això, i sobretot per xarxes i en la web, en l'apartat agenda i tot això, ho tindreu tot ben estructuradet i així podreu obrir les vostres agendes i anar apuntant tot. Has vist això? Avui Carbonera, demà també, demà passat també. En Mario Vargas és una llosa per l'infern, o sigui... Gran Carles, la segona, avui? Sí, segona groga. Jo amb la de Tolkien he rigut molt. Jo amb la Tolkien no he rigut, o sigui, m'he enfadat muy fuerte, muy gordo. Bueno, dit això, què? Tanquem o què? Tanquem, igual sí, no? Fa molta estona, estem fent l'imbècil. És que bàsicament aquests directes de Twitch, això com es diuen directes de Twitch? No sé com es diu. No ho sé. És igual. Hòstia, tia, que hem de fer una raid ara. Ha arribat el moment. Ai, m'encanta, ha posat l'sticker de torre mítica, sí, és una torre mítica. Com ho llegeixes, això? No, perquè me'l sé, perquè me'l sé. Esta me la sé. En fi, sí, o sigui... Hem de fer una raid, Espera, però ara teníem un coso, no? Com un botonet per fer raids ràpid. Però no des d'aquí, des del nostre d'allò. Llavors és igual perquè serà el puto follon de sempre. Barra raid, i a veure, aquí està matent en català. Espera't.
Aquí. Hi ha algú amateur en català? Ol, no, tio, no em posis ol, que jo t'havia filtrat per català. Ah, 80s. Sí, però 80 No, sempre però hi és. el Jaume Fibla. No? O què? Vinga, fotem Jaume Fibla. No sabem a què està jugant, però ens sembla bé. Dime que és difícil, diu. Ai, me cachis. No sabes tu bien. Bueno, teòricament va així. Hauria... Ho provem. Meteo Enric, la gent... Meteo Enric no, Meteo Enric no. Però, mare de Déu, o sigui, quanto No, fa... Radio Calella no està amatent, No, si no ens no estem. n'aniríem allà, Fibla Fibra òptica. òptica. Bueno, vale, A veure, Carles, prou! Ja està, roja Basta, patí. basta. Roja patí. I aquí entra, o no? Vamos! No sap en Jaume Fibla El que ha fet, no sap el que ha fet. el Inicia moment right, històric. inicia right, Gordal! Jo no havia apretat el botó. Però ara li hem de dir hola, en plan, és la primera raid que fem correctament, rotllo, ja està. Quasi correctament, perquè Quasi. jo no li estava... Som la Mare de Gonzales. Déu. Grossíssim. Tia, he perdut la mascareta? Ah, no, és aquí. Bueno, estem superbé, Algun dia entrarà algú a la llibreria en plan sèrio I serà, fliparà, i serà en plan, què risses. cony esteu fent? Ja està? Espera, no, espera, no, digues hola, hem de dir hola, hem de dir hola. Oli! Espera, que... De acuerdo entendido. O sigui, és que a més... Ara. Millor rellotge del món! Vamos! Carbonera! Sort que no ens estan veient. Bueno, va, fins aquí, que no, això es quedarà gravat, però només estem nosaltres, Si la gent ja està a l'altra. Bueno, pues res, pues venga, hasta luego, maricón, que diuen que els encarregueu llibres de Rahola, tio. Finalitzar el stream i tu Espera, al no, sac. No, però això, si nosaltres ja estan aquí. Ja, però que li hem de posar la careta.